Moltes gràcies per acompanyar-nos en aquest dimarts. Com sempre, després de les juntes de portaveus, els diferents grups municipals, venim a presentar-nos les lleis les que hem sotmès a votació en el si de la Junta de Portaveus, com aquelles que hem donat o no recolzament al mateix àmbit. Ahir, a més, fèiem una roda de premsa davant de l'Institut Cinc-Sénies. Aquesta és la declaració institucional que hem presentat aquest mes. La reclamació que li fem a la Generalitat de Catalunya perquè Mataró sigui tractada justament amb els seus pressupostos i sobretot amb allò que té a veure amb la inversió pública per part del govern de la Generalitat. Mireu, ahir ens en fèiem ressò. Mataró només rebrà el 0,25 total del pressupost d'inversions de la Generalitat de Catalunya quan som l'1,67 del conjunt de la població de Catalunya. Això en termes d'inversió per habitant, a Mataró només rebrem 75,7 euros per habitant, mentre que ciutats com Girona o Tarragona en rebran 197 o 271 euros per habitant en inversió. Crec que la diferència és claríssima. La injustícia de tractament pel que fa referència a la nostra ciutat és absolutament injusta i per això hem tingut a bé presentar aquesta declaració institucional. Bàsicament, hi ha dues temàtiques amb les quals Mataró està deixada per part del govern de la Generalitat: educació pública i sanitat pública. Hi havia un compromís de construcció de l'Institut Cinc-Sénies, així com un compromís de l'anterior conseller d'Educació, el senyor Genís Bargalló, Hi havia un compromís de construcció de l'Institut Cinc-Sénies, que ara els alumnes estan estudiant en barracons, així com de l'adaptació de dos centres educatius importantíssims a la nostra ciutat, com són els Germanes Bartomeu i el Joan Coromines. No només no hi ha cap partida pressupostària per a la construcció d'aquests centres educatius, no només això, sinó que ni tan sols hi ha un projecte executiu, com es van comprometre, insisteixo, tal com es van comprometre, no hi ha un projecte executiu per a la construcció de l'Institut Cinc-Sénies. A l'atenció primària sanitària també patim aquesta manca crònica d'inversions de la Generalitat. El govern aragonès s'havia compromès amb la ciutat a iniciar les obres per a l'ampliació del CAP de Rocafonda i per la construcció del nou CAP Cirera Molins a finals del 2022. En el primer cas, en el cas del CAP de Rocafonda, i pel que veiem al projecte de pressupostos, l'ampliació del CAP de Rocafonda no estarà prevista com a mínim fins a l'any 2025. Si entenem que l'anterior compromís era el 22, quina credibilitat, com podem assegurar nosaltres que això passarà el 2025 si venen, insisteixo, incomplint-se sistemàticament aquells acords per inversió a la nostra ciutat? Aquesta és la declaració que nosaltres vam presentar. Avui continuarem, el grup municipal socialista i el PSC, tant a nivell local com a nivell comarcal, així com el PSC a nivell nacional, continuarem reivindicant la necessitat que Mataró ha de ser o ha d'arribar a ser ajudada amb el mateix nivell que ciutats de la seva mateixa envergadura. No podem només comptar amb els pressupostos municipals, ho hem dit sistemàticament, necessitem més Mossos d'Esquadra, necessitem inversions. És una necessitat que aquesta ciutat té i que el conjunt del consistori, perquè en aquesta declaració institucional ahir totes les formacions van donar recolzament, així com el mateix alcalde, continuarem reivindicant en els propers mesos. Per altra banda, i per que fa referència, després si voleu entrem més concretament a les preguntes, hem donat recolzament a la declaració institucional presentada pel grup En Comú Podem, que el que demana és recuperar els drets dels treballadors i de les treballadores. Ens posicionem a favor també de la declaració institucional en relació a la normativa de l'impost de la plusvàlua, i les últimes dues és la declaració institucional amb motiu del Dia Internacional de l'Erradicació de la Violència vers les dones de Ciutadans, que evidentment també, aquesta crec que a més també de manera unànime tots els grups municipals hem donat el seu recolzament, i per últim la declaració institucional en suport del manifest de la Fundació Maresme, que després els seus proposants us podran explicar més concretament. Ens pot fer una mica de valoració de les que heu votat favorablement, una mica sí. De fet de totes les que s'han aprovat? Mira, per lo que fa referència a la d'en Comú Podem, hi ha unes negociacions ara mateix en el si del govern espanyol, amb la patronal, sindicats. Nosaltres el que esperem és que hi hagi un acord. En política sempre diem que és millor un mal acord que no un acord. Nosaltres som un partit de pacte i el que desitgem és que la patronal entengui la situació que estan visquent els treballadors i les treballadores d'aquest país i que entenguin que és un moment importantíssim
per tal que aquests acords tirin endavant. Tenir una nova legislació que marca els paràmetres amb els quals s'ha de cobrar la plusvàlua crec que és una bona notícia per tot el món local. Al final, jo sempre dic que sense un tipus impositiu just no podem fer unes polítiques justes perquè els recursos són els que són. És imprescindible que aquest impost, que s'ha demostrat que no estava ben regulat legalment, que hi hagi un marc normatiu, hi hagi un marc pel qual nosaltres, i tot el món local en general, evidentment, sapiguem com hem de cobrar aquest impost. Del tema de l'erradicació de la violència vers les dones crec que està tot dit, ja val, ja està bé, jo crec que a nosaltres ens agradaria no haver de celebrar mai més i no haver de reivindicar mai més aquests tipus de declaracions perquè volem avançar, volem que acabi d'una vegada, volem que no només en el nostre àmbit, sinó que en el conjunt, en el món, s'acabi la violència vers les dones, que és una violència, és una xacra que acompanya aquesta societat des de ja fa massa temps i que espero i desitjo que tots ens comprometem amb aquest tipus de comportament social que cal erradicar. I per últim, com els deia en el manifest de la Fundació Maresme, hem de treballar plegats per garantir que la qualitat de vida de les persones amb discapacitat intel·lectual. Aquest fi de setmana assistíem a un espectacle organitzat per Mataró Camina i per l'Arbós, on es visualitzava la problemàtica que aquests petits i que les seves famílies viuen. Necessiten moltíssims recursos per poder tirar endavant les seves vides i jo crec que amb això tots hem d'estar al seu costat i tots, d'alguna manera, la institució, però també el món privat i la societat en general, hem d'actuar. El primer que hem de fer és visualitzar aquestes persones perquè necessiten ser visualitzades, perquè la gent comprengui i entengui quines són les seves problemàtiques, en molts casos problemàtiques molt difícils de poder abordar. Per mi una última, parlaves d'inversió de la Generalitat en sanitat, en aquest cas a Mataró. M'ha vingut en ment, s'havia d'arribar aquest any el tema de la intervenció de l'Hospital de Mataró, està intervingut, no sé si en aquest cas el Departament de Salut ho hauria de revisar i fer alguna inversió en aquest sentit, no sé si s'han hagut alguna. En els pressupostos no hi ha... Què diu, Sergi? Perdona? L'hospital, evidentment, té una dotació anual per part de la Generalitat, faltaria més, no? Però les queixes dels treballadors de l'hospital, les queixes de la direcció de l'hospital continuen en la mateixa línia i la línia és que el mateix que passa al conjunt de la ciutat, l'Hospital de Mataró està infradotat per part del govern de la Generalitat i comparat amb altres hospitals, recordo diverses reunions amb les quals la direcció ens ho havia comentat, aquest hospital està infradotat respecte a hospitals del nostre entorn. No vull posar exemples perquè els exemples a vegades generen el que generen, però aquest hospital ha de tenir la inversió que requereix, aquesta ciutat ha de tenir la inversió que requereix. Crec que és una reclamació ja no només aprovada pel conjunt dels partits polítics representats en aquest consistori, sinó que és una cosa històrica. És que arriba un moment en el qual l'Ajuntament no pot continuar oferint els serveis de la Generalitat. L'Ajuntament no pot continuar oferint els serveis de l'Estat. L'Ajuntament de Mataró no pot continuar oferint els serveis d'altres administracions, perquè totes les administracions tenim unes competències determinades, uns pressupostos determinats, i el que hem de fer és assumir les nostres competències. Aquesta ciutat crec que està cansada, crec que estem cansats ja de patir aquesta situació, i jo crec que d'una manera, evidentment, políticament correcta, no crec que ens hàgim d'esbravar ni començar a convocar concentracions ni manifestacions, però aquest govern i aquest Ajuntament ja comença a estar cansat d'aquesta manca d'inversió i continuarem reivindicant-ho i continuarem demanant reunions amb els consellers, demanant reunions amb el president de la Generalitat per tal que entenguin la situació ja pandèmica gairebé, estructural, que no conjuntural, estructural, que té aquesta ciutat amb la Generalitat de Catalunya.